gossos, gats, conills, periquitos i fins i tot hàmsters. Un dia en què els animals de companyia es converteixen en protagonistes. Tots amb braços dels seus amos, raspallats i preparats per rebre la benedicció del patró dels animals, Sant Antoni Abat. Sempre és una tradició aquí i vinc sempre amb el gosset que tinc, que ja n'he tingut molts i sempre vinc a beneir-los. Me gusta que los perros estén bendecidos para que no tengan peligros de nada y que estén sanitos. Una tradició d'origen rural que arriba als nostres dies, esperada per tots aquells que tenen mascota. La benedicció protegeix els animals de malalties i desgràcies durant tot l'any. Per això, molts s'han aplegat a la Basílica de la Puríssima Concepció per no perdre-s'ho. Són una part més de la família, les nostres mascotes, i també donen glòria a Déu. Llavors, doncs, aquí és el seu dia, el seu patró, doncs s'ha de venir. El gos no deixa de ser un membre més de la família. Penso que pels que alguns que encara som catòlics, doncs, també és una manera de tindre'l incorporat. Una lectura de l'Evangeli i una reflexió sobre la figura i la vida del sant han donat el tret de sortida als protagonistes més peluts. Aunque la mona se vista de seda... Frases populars han obert la participació dels presents. Un moment que ha vingut seguit del que tots esperàvem, la benedicció de les mascotes. I és que l'amor del sant pels animals s'ha estès fins a dia d'avui perquè els més estimats de la casa estiguin protegits, any rere any. Dile hola, mi vida. Dile hola.